El Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa custodiarà el fons bibliogràfic de l'arxiver historiador Jesús Massip. La família ha cedit un centenar de volums sobre dret i història al col·legi que ara es poden consultar a la biblioteca. Entre les obres cedides es troben diverses edicions dels Costums de Tortosa, el primer codi jurídic escrit íntegrament en català. Divendres va fer oficial la sessió en un acte a la biblioteca del Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa. Qui millor que el Col·legi d'Advocats per guardar aquest llegat que la gent, els advocats, poden aprofitar molt bé. En canvi, nosaltres no n'hauríem tret el partit que se'n pot traure públicament. Els llibres d'ell, sobre història del dret, sobre Costums de Tortosa, les edicions de Costums de Tortosa, l'edició facsímil, l'altra edició, les edicions antigues de Costums de Tortosa, que clar, ell, com que va estudiar i va fer la tesi sobre Costums de Tortosa, i a més, en aquella època encara es podia trobar de vell moltes de les coses que són històriques i que ara és difícil de trobar. Evidentment, érem un col·legi que estava molt interessat per les Costums de Tortosa com a text jurídic en català per primer cop, i l'Àngels Massip, que és qui tenia relació amb nosaltres, és qui ens va dir: ostres, la biblioteca del pare, la part jurídica, jo no te dic tota la seva obra, evidentment, que faran el repartiment pertinent, sobretot en família, però sí que la part jurídica volien que el col·legi Tebrenc, que el Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa, ne fos partícip i la tinguérem. Mantenim sempre la biblioteca en el sentit de que, com a juristes i sobretot del territori que som, no deixa de tindre la importància del llibre antic per a poder-lo consultar.